El pavelló municipal es va llevar ben d'hora perquè es va fer l'aula esportiva, que aquest any és un dels molts que s'ha organitzat aquesta activitat al pavelló municipal d'esports. Es van fer diferents partits de handball, bàsquet i futbol repartits en tot el matí. Un total de 8 partits disputats pels equips de les escoles del nostre poble amb participants de 3er, 4er i 5er de primària. A banda, es tracta de fomentar la pràctica de l'esport en si mateixa per millorar el desenvolupament de l'esport dels alumnes. A banda de fomentar el companyerisme i una competitivitat ben entesa, on no hi ha millors ni pitjors, ni guanyadors ni vençuts, sinó que amb un particular sistema de puntuació es premien l'esportivitat i la participació. El 10 d'abril s'entregaran els premis a les escoles participants i també les copes del torneig. A més, les copes dels guanyadors del Cross Escolar 2010.